la classe d'audició i llenguatge de Paula. En què s'assemblen? En què es diferencien? La poma i la taronja. Una ambulància i un camió de bombers. Una samarreta i un pantaló. La televisió i la ràdio. La lluna i una estrella. Un biberó i el pupo. El piano i la guitarra. Un peix i un pol. Un gorro i una gorra. La sabata i les xancles. L'abella i la papallona. El caragol i el carranc. Les tisores i el gabinet. El carro i el carret. El cotxe i la moto. La casa i l'iglú. La pilota de tenis i la pilota de futbol. L'avió i l'helicòpter. El columpio i el tobogán. La llet i el suc de taronja. El gat i el gos. El llapis i el boli. La gàbia i la peixera. La pala i el cup. Els calcetins i les botes. La motxilla i la maleta. El sabó i el xampú. La cadira i el sofà. El pincell i el pinzell de paret. El xiquet i la xiqueta. El paraigües i el parasol. La Carlota i el plàtan. Espero que vos hagi agradat i fins al proper vídeo.